Hola, sóc la Care Santos. Aquest és un vídeo pels amics i amigues de la Biblioteca Joan Coromines de Sant Pol de Mar. Tot i que ens veurem aviat, us vull enviar aquestes paraules d'avançament de la meva visita per parlar-vos de la meva darrera novel·la, que és aquesta, Seguiré els teus passos, una novel·la que parla de què fem amb la memòria. Triem oblidar o triem recordar? Hi ha persones per les dues opcions i totes dues són igual de vàlides, penso. Potser totes dues s'han de fer amb responsabilitat i sabent que qualsevol de les dues ens canviarà profundament la vida, com canvia la vida de la protagonista d'aquesta història, la reina, quan s'enfronta al passat del seu pare. Un passat que la porta molt lluny, no només fins al Pallars Jussà, a Lleida, sinó també fins al darrer dia de la Guerra Civil a Barcelona, el 26 de gener de 1939. En fi, és una novel·la que espero que us emocioni, que està escrita a ritme de thriller i espero que us enganxi també i que us faci viatjar no només en la memòria, també en aquest terreny una mica més fonedís de les reflexions. Ens veiem aviat. Moltes gràcies.